El passat mes de febrer es va rebre l'autorització de Conselleria d'Hisenda que autoritzava la substitució de l'antic projecte del Casal Jove per la rehabilitació de l'antic Col·legi de les Monges per convertir-lo en un edifici sociocultural. S'ha aprovat per unanimitat la sol·licitud d'autoritzar amb càrrec al Pla Especial d'Inversió Productiva el projecte de rehabilitació del nou edifici sociocultural amb un pressupost total de 404.744 euros. Dos han sigut els projectes presentats per arquitectes locals en els que l'objectiu prioritari és la conservació d'elements estructurals. Al final el que s'ha aconseguit són dues coses molt importants per al poble de Xeraco. La primera és no perdre la subvenció de 404.000 euros que venia destinada al Casal Jove i que podrem dedicar així en la rehabilitació d'aquest col·legi de les monges. I en segon cas, una de les coses més importants i de les que més orgullós i satisfet en sent que és que ha sigut un consens entre els tres partits. Pensem que recuperar el patrimoni local de Xeraco és un objectiu prioritari d'aquest equip de govern i en aquest sentit pensem que no es tracta d'inaugurar per inaugurar, sinó recuperar allò que tenim. La segona fase se centrarà en l'adequació de l'edifici per a usos de caràcter cultural, formatiu i social.